És la història del castell. Mireu, el castell. A veure el castell. El castell. D'aniràs, però no tornaràs. I aquest castell té una porta. La porta, a veure la porta. La porta del castell. D'aniràs, però no tornaràs. I sa porta, per a obrir-la, necessites una clau especial. Esta és la clau de la porta del castell. D'aniràs, però no tornaràs. Exacte. I sa clau, per a no perdre-la, la porten nugadeta al coll en un fil daurat preciós. El fil de la clau de la porta del castell. D'aniràs, Però no tornaràs. exacte. I ese fil daurat tan bonic el va veure un ratolí. A veure el ratolí. Això és el ratolí que es menja el fil de la porta del castell. D'aniràs, Però no tornaràs. el gat, que el va veure, el va rapar. El gat carrapa el ratolí que es menja el fil de la clau del Castell. d'aniràs. Però no tornaràs. El gos que el va veure no sabia què havia passat, però per si de cas el va mossegar. Uau! El gos que mossega al gat carrapa el ratolí que es menja el fil de la del d'aniràs. Però no tornaràs. L'amo el va veure i li va pegar un pal. Paga! A veure el pal? Paga! El pal que pega al gos que mossega, al gat carrapa el ratolí que es menja el fil de la Porta del castell. T'aniràs, però no tornaràs. El pal un dia el tiraren al foc. El foc que crema, el pal que pega, al gos que mossega, al gat que arrapa, el ratolí que es menja el fil de la T'aniràs, però no tornaràs. Exacte. Un foc, no podem deixar-lo encès, que estem enmig de la serra. La pluja que apaga, el foc que crema, el pal que pega, el gos que mossega, el gat que arrapa, el ratolí que es menja el fil de la porta del castell. D'aniràs. Però no tornaràs. Exacte. Un només o ja esteu bé? Només queda uno. Un només. Només n'hi ha un personatge en els contes que es pot veure una pluja sencera. Sí, home. Un gegant. Anem a fer un gegant, el més gran que pugueu. El gegant que es vegui, la pluja que apaga, el foc que crema, el pal que pega, el que mossega, el gat que arrapa, el ratolí que es menja el fil de la Porta del castell. D'aniràs, però no tornaràs. No tornaràs? Ai, no ho sé. Ara serà quan sabrem si tornem o no tornem. Perquè ara ho farem sense paraules, des del final, d'acord? Des del gegant, sense dir ni una paraula. Si ho fem tot superbé, pugem les mans i fem això, que és un aplaudiment preciós. I si això també ens ix bé, doncs ja... Uah! Sí? Ho intentem? Sí? Va, sense micro, anem. Fora el micro.